Les restes relacionades amb la Guerra Civil Espanyola, per desgràcia, són nombroses, però realment de saber per què lluitaven els barcelonins de forma tan ferotge als principis del segle XVIII és difícil. I el Born, amb el luxe de detall que hi ha en el jaciment, ens ensenya molt clarament que aquells barcelonins tenien molt més en comú amb nosaltres del que puguem creure. Els combats del Born signifiquen el darrer intent per defensar la llibertat de Catalunya. Proposició feta per un oficial dels enemics responen que no volen ni sentir ni acceptar cap proposta de l'enemic. Aquesta resposta de Josep Bellver en nom de la ciutat va donar pas a l'ofensiva definitiva dels exèrcits borbònics després de 14 mesos de setge. Guaita! La Laia sembla que també s'ha allistat a la Coronela. Vigileu! David, anem per un moment. Vale. Pareu! A veure, què és la Coronela? La Coronela era la força armada, la milícia de la ciutat, que va defensar Barcelona fins l'11 de setembre de 1714. Perfecte, entenc doncs que són del mateix bàndol, però el que no entenc és per què anem vestits diferent. Perquè la Coronela s'organitzava amb oficis, amb gremis, i cada companyia, cada gremi, tenia un color diferent. Hi havia hortolans del portal de Sant Antoni, com jo. D'acord? Hi havia companys que eren dels gremis i de les companyies d'argenters, de droguers, notaris causins. I jo, per exemple, què seria? Tu series el tabal major de la ciutat. Sona molt bé. Escolta'm, no vull fer cap spoiler, però els felipistes ja tenen tota la ciutat. Només quedeu vosaltres, bueno, nosaltres, el baluart del migdia i Sant Pere, no? Sí, Laia.